Bona nit. Tres persones han resultat ferides de diversa consideració en un accident de trànsit aquesta tarda a la C-59 al terme de Caldes de Montbui. El sinistre ha estat un xoc múltiple entre quatre vehicles, dos dels quals han xocat frontalment. Una de les persones afectades ha resultat ferida potencialment greu, una altra ha estat ferida amb pronòstic menys lleu, una lleu i una altra il·lesa. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. El Pla d'Actuació Municipal de Caldes de Montbui inclou 71 accions concretes que el govern de la Vila Termal vol tirar endavant al llarg d'aquest mandat. El PAM, que és com s'anomena aquest pla, s'ha presentat públicament aquest dilluns en una trobada oberta a la ciutadania perquè hi pugui afegir les seves aportacions. I Granollers ha constituït aquest dilluns el ple del Consell de Ciutat pels propers 4 anys. Un òrgan de participació ciutadana no vinculant, format per representants de diversos àmbits de la ciutat. Durant aquesta primera sessió ja s'han presentat alguns dels grans projectes sobre els quals hauran de treballar. I durant aquest Info Vallès també serem en directe a Caldes de Montbui, on s'estan fent els últims assajos a l'Escola Municipal de Música dels concerts que diversos grups faran durant aquests dies previs al Nadal. Marina Fernández. Així és, Clàudia. Ara mateix esteu escoltant el que és l'assaig d'una d'aquestes corals que actuarà a partir de demà en aquests dies, en aquestes jornades frenètiques d'actuacions musicals que protagonitzarà el municipi de Caldes de Montbui. En breus podrem ser amb la directora i també veureu algun d'aquests assajos en directe. I en esports, Laura Puigduet es penja el seu 5è or a l'europeu. Aquest dissabte es va disputar a Olot la final del Campionat d'Europa d'hoquei patins. La selecció espanyola va guanyar el seu 8è or, el 7è consecutiu i el 5è per la jugadora calderina del Club Hoquei Palau de Plegamans, Laura Puigdueta. És dimarts 12 de desembre, comencem l'Info Vallès. Tres persones han resultat ferides de diversa consideració en un accident de trànsit aquesta tarda a la C-59 al terme de Caldes de Montbui. El sinistre ha estat un xoc múltiple entre quatre vehicles, dos dels quals han xocat frontalment. S'ha produït quan faltaven 20 minuts per les 4 de la tarda al punt quilomètric 16,6 de la via a l'alçada dels barris dels Saulons i la Font dels Enamorats de Caldes i ha obligat a tallar la carretera en els dos sentits de la marxa. Una de les persones afectades ha resultat ferida potencialment greu, una altra ha estat ferida amb pronòstic menys lleu, una lleu i una altra ha quedat il·lesa. El SEM hi ha desplaçat 4 dotacions terrestres i l'helicòpter medicalitzat. Les retencions de trànsit provocades per l'accident s'han allargat durant bona part de la tarda. Els ferits han estat traslladats als hospitals Parc Taulí i de Mollet. I seguim a Caldes de Montbui per parlar-vos del seu pla d'actuació municipal que inclou 71 accions concretes que el govern de la Vila Termal vol tirar endavant al llarg d'aquests propers 4 anys. El PAM, que és com s'anomena aquest pla, s'ha presentat públicament aquest dilluns en una trobada oberta a la ciutadania perquè hi puguin afegir les seves aportacions. De fet, a la trobada ja se n'han recollit algunes, però el procés per fer noves aportacions continua obert per a altres vies, com el portal Decidim. L'educació és un dels aspectes que més importància té en el pla d'actuació de Caldes pels anys 2023-2027. Ja hi ha algunes propostes engegades en aquesta matèria, com el projecte de rehabilitació de l'escola Calderí Pic del Vent o de l'antiga escola del Carme, tot i que també se'n contemplen de noves, com és el cas de la proposta d'ampliació del curs de natació escolar. El nou pla, que compta amb 7 eixos i amb 71 accions concretes, vol treballar també molts altres aspectes de la ciutat. L'educació és una inversió
però no m'oblido de la importància de la cohesió social, el fet de ser un municipi cohesionat de forma territorial, o l'aposta que fem com a municipi que aposta per la lluita contra el canvi climàtic, i els serveis municipals amb actuacions específiques com el fet de reciclar més, per exemple. També important la promoció de Vila, cuidant els tres sectors econòmics, el de la pagesia, el sector industrial o el sector serveis, perquè som un municipi que atrau molt. Millorar el municipi amb una perspectiva feminista és un dels punts d'aquest nou PAM. Hem acabat ja el Pla d'Igualtat Municipal, que el presentarem al ple aquest mes de gener. Ha sigut també amb participació de jovent, de noies i de dones i de diverses entitats de Caldes. Es va iniciar en el govern anterior i ara farem la implantació d'aquest Pla d'Igualtat Municipal de Caldes, que farà que sigui una cosa transversal, que faci un canvi de dalt a baix, a dins de l'Ajuntament, però també que sigui un poble amb uns ulls, amb una mirada feminista. No? Aquest pla municipal també ha de seguir treballant per mantenir Caldes com el municipi referent de viles termals, amb la seva participació en entitats com l'Associació de Viles Termals Europees. En matèria de cohesió territorial, cal destacar la connexió que es vol fer per via ciclable i a peu a la zona dels Saulons i al camí del Pasqualet, per vorejar la C-59. També cal destacar l'augment dels aparcaments lliures i alhora la renovació dels parcs de l'estació que proposa el nou pla. El Pacte de Nit és un dels projectes de nova creació i que ha de resoldre els conflictes que genera la falta d'oferta d'oci nocturn al municipi, i que la presentació d'aquest dilluns va tenir molt de protagonisme en el torn de preguntes. El pla d'actuació que proposa el govern, format per Esquerra i Junts per Caldes, ara s'obre a la ciutadania perquè faci les seves aportacions des del portal Decidim, a través d'aquest QR o de la web fins al 31 de desembre. La Generalitat preveu que a partir de gener els municipis que actualment es troben en fase de preemergència per sequera entrin en fase d'emergència. Això inclou bona part dels municipis del Vallès Oriental, entre els quals Granollers, Les Franqueses, La Garriga, Caldes de Montbui, Canovelles, Bigues i Riells del Fai, La Roca del Vallès i Cànoves i Samalús. En una compareixença aquest matí, el conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, ha avançat que l'entrada a fase d'emergència suposarà la implementació de noves mesures a les ja previstes en el Pla Especial de Sequera. Per exemple, es preveu la prohibició de l'ús de dutxes en vestidors d'equipaments esportius o la prohibició temporal d'obrir noves granges, indústries o activitats turístiques que gastin molta aigua fins que no es recuperin els embassaments. L'ús d'aigua per habitant i dia quedarà també restringit a 200 litres. El conseller també ha anunciat que ja han obert una trentena d'expedients sancionadors a ajuntaments que consumeixen més aigua de la permesa. En el cas del Vallès Oriental, ja s'ha multat el municipi de Vallromanes per superar el límit de 230 litres per habitant i dia durant el mes de setembre. Granollers ha constituït aquest dilluns el ple del Consell de Ciutat pels propers 4 anys. Un òrgan de participació ciutadana no vinculant format per representants de diversos àmbits de la ciutat, com l'econòmic o el polític. Durant aquesta primera sessió ja s'han presentat alguns dels grans projectes sobre els quals hauran de treballar. El Gra Equipament Juvenil es va celebrar la primera sessió plenària per a la constitució del plenari del Consell de Ciutat pel mandat 2023-2027, un ple en què els membres del Consell de Ciutat, constituït per representants d'àmbits socials, econòmic i polític, que serveix com a espai de planificació, d'implicació i deliberació dels grans projectes de la ciutat. És un dels òrgans de participació importants que tenen com a missió seguir diferents projectes de la ciutat de Granollers, i entre ells un d'important aquests propers 4 anys serà l'aplicació i el desenvolupament concret de projectes vinculats al pla estratègic que vam aprovar mandat passat per unanimitat i en el si del Consell de Ciutat també. En el Consell de Ciutat, com a màxim òrgan de participació de la ciutadania, té alguns membres escollits per sorteig i d'altres per designació del ple. Els integrants tenen una posició privilegiada. En Diemna tenim una posició privilegiada, no?, per veure com
es fa participació pública directa doncs, a nivell de ciutat. I les coses més interessants a veure és com gent que, fins, que segurament mai haguessin pogut pensar que serien part d'un procés d'un consell com aquest, doncs els hi toca, els ha tocat per sorteig, ho han acceptat i tenen diguem, el deure de poder pensar col·lectivament pel futur de la ciutat. No? Un dels altres grans temes en què els membres participen de manera activa és el seguiment dels pressupostos participatius. Dic a tota la gent que participi, que miri el seu barri, que vegi què és el que els hi faria gràcia que canviés, que s'impliquin, perquè realment és un moment en què pots tenir l'oportunitat de participar en projecte de Granollers. La relació directa entre el conjunt d'agents institucionals i la ciutadania permet treballar de manera conjunta els principals temes de Granollers. El 19 de desembre de 1948, l'Assemblea General de les Nacions Unides aprovava la Declaració Universal dels Drets Humans. D'això fa 75 anys ja. Per commemorar-ho, una trentena de persones han recordat els 30 articles que conformen la declaració en un acte aquest dilluns a la Porxada. L'Assemblea General de les Nacions Unides proclama aquesta Declaració Universal de Drets Humans com l'ideal comú a assolir per tots els pobles i nacions. És el preàmbul de la Declaració Universal dels Drets Humans, aprovada ara fa 75 anys, el 19 de desembre de 1948, per l'Assemblea General de les Nacions Unides, com un document que ha de garantir els drets fonamentals d'una forma universal després de la Segona Guerra Mundial. Per commemorar el 75è aniversari de la declaració, una trentena de persones han participat aquest dilluns en la lectura col·lectiva dels 30 articles que la conformen. Tota persona té dret a un nivell de vida que assegure la salut i el benestar. La lectura s'ha fet a la plaça de la Porxada, on una exposició commemora l'efemèride. Què suposen i on comencen els drets humans? La seva defensa és una línia de treball clau de l'Ajuntament de Granollers. Precisament una exposició al maig de 2008 sobre els drets humans a la ciutat inaugurava el Centre de Cultura per la Pau, Can Jonc, des d'on s'impulsen programes i projectes per sensibilitzar sobre els drets humans i difondre la tasca dels seus defensors i defensores d'arreu del món. De fet, Granollers forma part del projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans i ostenta la vicepresidència de la xarxa internacional Alcaldes per la Pau, una organització no governamental de caràcter consultiu associada al Consell Econòmic i Social de les Nacions Unides, formada per 8.300 ciutats. L'exposició sobre els drets humans es podrà veure fins aquest dimecres a la Porxada. Doncs ara ja sí, com els avançàvem en titulars, marxem en directe a Caldes de Montbui, on hores d'ara a l'Escola Municipal de Música s'hi estan fent els últims assajos de diversos grups d'aquest centre, assajos de concerts que faran durant aquests dies previs al Nadal. Ho està seguint en directe la Marina Fernández. Marina, explica'ns. Bona tarda, Clàudia. Així és, nosaltres ja hem pogut entrar a una d'aquestes sales on s'estan assajant les demostracions que a partir de demà podreu veure a l'Escola Municipal de Caldes de Montbui de l'Escola Joan Valls i que també podreu veure també el 18, el 20 i 21 de desembre. Per tant, unes jornades nadalenques plenes de música, que per això ha vingut amb nosaltres també la Montse Pieres, que és la directora del centre, perquè ens expliqui una mica amb més detall com afronteu aquestes jornades. Ja veniu d'un mes ple d'activitats musicals. Ara arriba el Nadal i un altre cop esteu aquí assajant de manera frenètica i aquesta tarda ho hem pogut escoltar. Com ho esteu visquent? Bé, ho estem visquent amb molta il·lusió perquè ara ja són els últims dies, els últims preparatius, portem assajant ja tot el trimestre, però sempre passa el mateix, que els últims dies és quan es fa l'esforç final, tothom hi està posant el coll i bueno, estem molt contents de poder oferir aquests concerts i poder celebrar doncs, el Nadal amb música. A partir de quines hores podrem veure aquests concerts aquí a l'escola, però també a la Casa Noble, no? com comentàvem? Sí, i al casino també. Aquest dimecres hi haurà Nadales al vestíbul, que això ho fem cada any, els últims minutets de les classes de llenguatge els nens surten a cantar un parell de Nadales al vestíbul, i després el dilluns que ve tornen a haver-hi Nadales al vestíbul. El dimecres dia 20 és quan hi haurà el concert de Nadal de corals i orquestres, i després a les 8 hi haurà el concert del grup dels més grans, l'Octet, que també actuaran a la Sala Noble. El concert de les 6 serà al casino, que és on també hi haurà una petita actuació dels alumnes de teatre musical, un petit tastet, que enguany estem representant l'obra de West Side Story. I després, doncs, a les 8, com he dit, hi haurà el concert de l'Octet a la Sala Noble de Can Rius.
Doncs si et sembla, Montse, passarem primer a veure una mica aquest tastet que tenim avui, l'excel·lència, no?, de tenir amb nosaltres primer el grup de joves del Combo que dirigeix amb Miguel Villar. Miguel, bona tarda, hola, què tal? Hola, explica'ns una mica què heu pogut assajar avui aquesta tarda, que hem pogut escoltar, que estàvem aquí fora, que no paràveu de tocar el saxo, què heu pogut tocar aquesta tarda aquí? Preparem sobretot cançons de música moderna, experimentem amb també conceptes musicals, però sobretot de música moderna. Aquesta peça que estàvem assajant és una peça de Red Hot Chili Peppers, que es diu Breaking the Girl, i també toquem de la música moderna tots els estils, el jazz, rock, pop, música improvisada, i el grup es diu Los Pinchitos, i som quatre saxos, tres cantants, un bateria que està ahí al darrere, jo toco el piano i a vegades hi afegeixen més instruments, i estem preparant una música així, pues, que ens agrada, i ens agrada que la podem tocar per tot el públic. Doncs si et sembla, els hi deixarem la càmera a tot per ells i endavant, tota vostra, nois. Fabulosa actuació la del grup de Combo Jove de l'Escola Municipal d'aquí de Caldes de Montbui. Ara passem amb el grup d'adults, en aquest cas només dones, però és grup d'adults en general, o sigui que fan també una crida a que vinguin homes, però ara per ara només sou dones, no?, en aquest grup de coral, no, Filippo? Correcte, Marina, soc l'afortunadíssim director d'una coral formada per només noies, dones, i de moment em va molt bé, però estem molt oberts també a veus masculines i de fet fem una crida a que s'apuntin perquè ens ho passem força bé. Explica'ns una mica avui què heu pogut assajar amb aquesta tarda, que, bueno, que ja demà encareu, no?, aquest inici de jornades musicals. Què heu pogut tocar avui? Bueno, cantar, en aquest cas. En aquestes darreres setmanes estem concentrant la feina al repertori que cantarem al concert de Nadal, que interpretarem en aquella ocasió, el dia 20, com recordava la nostra directora, tant al casino de Caldes de Montbui com a la sala de Carrius. Són dos temes de repertori diferent. Un és típicament una cançó de Nadal, en aquest cas és el Gospel o Happy Day, que si voleu us ensenyarem un trosset aquesta tarda, i l'altre és una adaptació en català d'un tema d'un musical molt conegut que es diu Rent, el musical, i el tema Season of Love, les estacions de l'amor. Doncs si vols comencem, o més aviat fem una demostració d'aquesta primera cançó que em deies, del Gospel, així que endavant, és tota vostra la càmera. Un happy day. Exacte. Moltes gràcies. Endavant, noies! Amb energia, eh? Un, dos.
doncs ja ho saben, aquests concerts, propostes per aquests dies previs de Nadal a Caldes de Montbui, amb Nadales, però també ho hem pogut escoltar, amb música moderna també que hi haurà. I ara de Caldes de Montbui marxem fins a Granollers, on aquest dimecres s'inaugurarà el nou espai museïtzat de la Tèrmica, la Fàbrica de les Arts de Roca Umbert. Granollers recupera d'aquesta manera aquest important espai de l'antiga fàbrica que estava destinat a l'obtenció d'energia per fer funcionar els telers. Ara serà un centre de reinterpretació del passat industrial de la ciutat. Després d'una profunda renovació i millora, la Tèrmica de Roca Umbert tornarà a obrir les seves portes al públic aquest dimecres a les 6 de la tarda. Les càmeres de BOTV ja han pogut entrar un dia abans per comprovar com seran les projeccions audiovisuals i els efectes sonors i lumínics de les noves visites immersives. Unes visites que permetran al públic descobrir l'evolució de l'ús del combustible o els diferents recursos que es van utilitzar per poder crear energia a la fàbrica. Això consisteix en fer visites immersives, per tant, tu entres dins de la tèrmica, crees un clima especial i coneixes el que era la tèrmica, que era l'espai on es produïa el vapor i l'electricitat de la fàbrica, d'aquesta fàbrica tèxtil, a través doncs, dels seus personatges o de la història de l'energia de la fàbrica. Molt en relació amb el que ens està passant ara, és a dir, el patrimoni, ens ajuda a entendre que l'energia i el tema dels recursos energètics és un tema molt important, com podem veure actualment. No? La història de la tèrmica és una història de creativitat i de superació. Construïda l'any 1951, va ser una resposta enginyosa a la demanda energètica de la fàbrica, limitada pels talls elèctrics de la postguerra. En aquest sentit, el visitant descobrirà elements històrics per entendre el procés de producció de l'energia elèctrica i reflexionarà sobre com encara el futur de forma responsable, eficient i sostenible. A més, hem preparat unes rutes per aquí, per la fàbrica, una ruta del sereno, on l'antic sereno de la fàbrica ens explica coses i com treballava la gent d'aquí dins, una ruta dels murals que existeixen, ja que això és una fàbrica de les arts i, per tant, també ens ajuda a visibilitzar aquest producte, i també una ruta per tot Granollers, la ruta de les Xemeneies, que és un bon itinerari per conèixer des de l'arribada del tren a Granollers, la construcció de l'hospital, tot aquest pas de la ciutat agrícola que era Granollers a la ciutat industrial. Aquesta central tèrmica és una de les més ben conservades d'Europa. Per celebrar la seva reobertura, la tèrmica oferirà unes jornades de portes obertes que començaran els dies 15, 16 i 17 de desembre i s'allargaran durant la resta de caps de setmana del mes. Fa uns dies els vam explicar que els alumnes de secundària de l'Institut Marta Estrada de Granollers estaven preparant una donació de sang. Doncs bé, el dia arribat era aquest mateix dimarts a la tarda de 4 a 8. I el nostre company Dani Agudo ha anat a comprovar com anava aquesta donació organitzada pels mateixos estudiants. El seu repte era aconseguir una seixantena de donacions. Exactament, 60 donacions que esperen aconseguir durant aquesta tarda a l'Institut Marta Estrada de Granollers. No és la primera vegada que organitzen els mateixos alumnes de l'Institut una donació de sang. Ja fa setmanes que l'estan preparant amb diferents activitats a les aules. Avui és el dia D, el dia d'aquesta donació de sang, i per això darrere meu tenim aquestes camilles muntades amb persones que ja han decidit venir a donar sang. Parlarem amb la Cristina García, la infermera del Banc de Sang i Teixits. Bona tarda, Cristina. Bona tarda. Els alumnes fa molt que treballen per aquest dia. Es nota la preparació, l'organització d'un dia com aquest. Vosaltres des del Banc de Sang arribeu i ja teniu una feina feta, no? Sí, sí, sí. Els nens treballen durant 2 mesos aquest dia i li posen molta il·lusió i moltes ganes. Llavors el que fan és sobretot la publicitat, estudien el cos humà, estudien què és la sang, que és el més important, que ells tinguin ja consciència i comencin a aprendre i tenir aquest aprenentatge de la necessitat que tenim de donar sang, perquè no la podem fabricar i si no la donem nosaltres no hi ha manera d'aconseguir-la. I a partir d'aquí ells fan la publicitat de la donació el dia de la seva escola i fan cartells, fan bústies, fan molta publicitat. Un dia il·lusionant. Doncs moltes gràcies, Cristina. Parlarem també amb alguns nens i nenes de secundària, amb el Mamadou i la Malak que tenim per aquí. Mamadou, Malak, veniu, perquè vosaltres formeu part d'una de les comissions, em sembla que n'hi ha 4. Expliqueu-me com us organitzeu per muntar un dia com aquest. Sí, ens hem organitzat per 4 comissions. La comissió de
Difusió, que s'ha encarregat de fer pòsters i penjar els cartells per Granollers perquè la gent pugui vindre a donar sang. I també la Comissió de Comunicació, que s'ha encarregat de contactar amb l'Ajuntament, amb la ràdio i amb vosaltres, la tele, perquè vingueu a difondre el nostre projecte. I us hem fet cas, eh? Malà, quines comissions més hi ha? Doncs també tenim una comissió de coordinació que s'ha encarregat d'organitzar tot aquest esdeveniment i també una comissió de decoració que s'ha encarregat de decorar tot l'institut per fer-ho més bonic i agradable. Doncs una gran feina que heu fet. Avui a veure si aconseguim aquest repte de les 60 persones a donar sang. De moment ha començat a les 4 i ja va venint gent. Durarà, em sembla, fins a les 8 del vespre. Helena Pujades, una de les professores de l'institut que has estat fent tot aquest seguiment. Com a eina pedagògica, organitzar un dia com aquest, per què serveix? Què heu treballat amb els alumnes? Home, primer de tot, un dels grans objectius ha sigut doncs, sensibilitzar-los, no?, sobre la importància de la donació de sang, sobre la importància de que algun dia la poden necessitar ells o algú que estimin. Per tant, aquest potser era l'objectiu més gran. Altres objectius que ens hem marcat ja més pedagògics, doncs també que aprenguin a autoorganitzar-se i a prendre decisions, no?, en conjunt i en grup, que això és una tasca que també han hagut de fer molt per l'organització d'aquesta donació. Arribareu als 60 donants, perquè la xifra no és pas baixa, no? De 4 a 8, 4 horetes, ha de venir molta gent. Sí, de moment teníem una previsió, no? Teníem un enllaç on la gent es podia apuntar fins a 48 persones, que hi hem arribat, i la idea és poder captar més persones que no s'hagin apuntat perquè per poder arribar a aquestes 60. Llavors és una tasca que també els alumnes s'han pres molt a consciència i que estan difonent ara mateix aquí davant de l'institut doncs que estem fent aquest projecte, aquesta donació de sang perquè puguin entrar i doncs, fer la seva donació. No és la primera vegada que ho organitzeu, entenc que la relació amb el Banc de Sang i Teixits de Catalunya és fluida en aquest sentit i hi ha una bona entesa. Sí, de fet aquesta és una part molt senzilla, no? Perquè ells ho tenen molt de per mà, saben els espais com funcionen, han vingut moltes vegades, on van les camilles i per part seva doncs, la seva tasca, estem tranquil·líssims en aquest sentit perquè ho fa anys que ho fan i que per tant amb això ja no patim, és la part que sabem que segur que funcionarà, sí, sí. Moltes gràcies, Helena. Doncs ja ho heu vist, falta sang. Durant els períodes de vacances baixen les donacions, però no val baixar la guàrdia perquè sempre es necessita sang als hospitals de Catalunya. Cada vegada tenim més coses, però vivim en cases més petites que els nostres pares o avis. Per sort, els dissenyadors han fet de la necessitat virtut, creant mobles que ens permeten guardar-ho tot en el mínim espai possible. El nostre company Pere Puig, de BOTV, n'ha parlat avui al programa Via 15. Bona tarda. Doncs això depèn de cada habitació i és que amb el pas dels anys han canviat les necessitats però també els nostres gustos i això condiciona molt els mobles que triem a l'hora de fer funcionar casa nostra en l'ordre que volem. Per conèixer quina ha estat aquesta evolució, nosaltres ens trobem a Ismoble. És una botiga familiar d'interiorisme immobiliari amb 42 anys de trajectòria de Granollers. I què és el que han notat en aquest temps? Doncs molts canvis, però potser el més destacat és que sí, vivim amb menys metres quadrats que abans, però no tenim les mateixes coses, de manera que les nostres necessitats d'espai han canviat i estan subjectes precisament a tots aquests gustos i preferències en funció de l'habitació, com ens il·lustra amb alguns exemples el Marc Pujades, responsable d'aquest establiment. Antigament la gent tenia coses que li donaven, una vaixella superguapa que valia no sé quants diners, que la gent l'havia de guardar per fer-la servir un cop cada 10 anys. Tot això ha passat en un segon pla, la gent consumeix, es compra més el que ell vol, llavors el que hem tret és potser coses del menjador que no fèiem servir i tenim doncs, molta més roba, suposo, perquè la gent el que fa és tenir molta més roba perquè els preus són diferents i molta gent consumeix molta roba, llavors tenim molts més armaris que necessitem guardar més trastos i sobretot on es nota molta més habitacions juvenils i infantils, perquè jo quan era petit, per exemple, teníem doncs, bueno, joguines, però entre cometes teníem quatre coses i ara veus doncs, que la gent emmagatzema un munt de trastos de joguines que necessiten molt espai.
En aquest sentit, si passegem per un pis estàndard dels nostres temps, que és el que detectarem, doncs en els dormitoris, armaris que arriben fins al sostre, hem crescut en volum, però també llits que ja no només són llits, són també armaris, els famosos canapés, que ens ajuden a guardar tota mena d'artefactes, d'objectes arran de terra. Què trobem a les habitacions infantils i juvenils? Doncs tres quarts del mateix, com ens deia el Marc Pujades, però en aquest cas trobaríem lliteres o potser els trens llit que permeten, en aquest cas, també guanyar volum amb calaixos més grans i amb més quantitat per emmagatzemar tots aquests objectes i més roba que també necessiten els més petits de la casa. El que no trobarem a les grans sales d'estar són aquells enormes mobles de menjador on els nostres pares, els nostres avis encabien pràcticament tot, des del televisor fins a tot tipus de vaixella, copes, coberts, tota una sèrie d'estris que en aquest cas s'han traslladat a la cuina, on ara nosaltres tenim més espai perquè utilitzem molts menys estris de cuina. Però potser un altre dels canvis més singulars és el que han detectat en aquest establiment, entre moltes altres botigues, en relació a les llibreries, que abans feien una funció d'emmagatzematge, però en l'actualitat tenen més una funció estètica o decorativa. Jo, per exemple, quan vaig començar fa 20 anys, doncs, la gent em demanava llibreries per guardar llibres, sobretot la gent que feia col·lecció de llibreria per temes de lectura, temes de CDs, temes de vinils, tot això es feia servir bastant a les llibreries, sobretot a menjadors i sobretot a estudis amb molta llibreria per emmagatzemar molt que seria el llibre. Avui en dia la gent, quan tot ho té per internet, quasi bé tot, no consumeix tant llibre, la majoria de gent no en té i llavors el que et demanen menys són llibreries. I si es fa llibreries per un tema d'estètic, de dir, tinc una paret on vull posar alguna cosa, no sé què posar, fiquem una llibreria més lineal, més metàl·lica, més alguna cosa més fi, per tenir quatre cosetes decoratives, quatre llibres decoratius, i és el que funciona avui en dia, és el canvi que hi ha hagut en aquests últims anys, sobretot. En resum, els mobles s'han adaptat amb el pas del temps a les nostres necessitats, però l'estètica, els gustos, que els mobles reflecteixin la nostra personalitat té fins i tot més pes. I és que en l'actualitat els mobles han de complir aquesta doble funció. Han de ser molt funcionals, ens han de permetre guardar, emmagatzemar tot allò que apreciem, tot allò que necessitem, però també han de ser un reflex de tot el que ens agrada i que quan algú entri vegi qui som realment. I és que una cosa és la màgia de l'ordre, que està molt bé, però l'altra, entrar per la porta i sentir-te, gràcies també als mobles, que estàs com a casa. Aquest dilluns, a l'Info Vallès, els explicàvem en directe l'encesa dels llums de Nadal a Canovelles. En total són 150 punts d'il·luminació nadalenca als principals carrers comercials del municipi que donen el tret de sortida oficial a la programació nadalenca i a la campanya comercial. Avui els ensenyem com va ser l'acte d'encesa, que va comptar, per cert, amb la participació de diverses entitats del municipi. Nadales tradicionals d'Extremadura de la veu de l'Hogar Extremeño. També la coral Rosa de Bardissa, la colla Chicos Chicas Mil i l'associació de sords de Canovelles a Sorcan, amb llengua de signes, han omplert aquest dilluns la plaça de la joventut del més pur estil nadalenc. Ha estat l'inici d'una gran festa participativa on les entitats han estat les protagonistes de l'encesa dels llums de Nadal al municipi. Després de l'actuació dels Diables de Canovelles, el foc ha continuat encenent la plaça. L'alcalde Emilio Cordero ha estat l'encarregat d'encendre la traca que ha donat pas a aquest castell de focs. I amb el foc, la llum. En total, 150 punts d'il·luminació als principals eixos comercials i socials del municipi, el blau i el groc dels cans i les ovelles, i també una nova bola gegant a la plaça de la Font del Mil·lenari. Doncs ara qui donem pas és a la nostra companya, la Gemma Permanyer. Ella mateixa ens descobreix qui serà la persona entrevistada d'avui al perfil que tancarà aquest Info Vallès. Avui som a Granollers, som a la Porxada, som amb l'Anna, que és intèrpret amb llengua de signes, i ella mateixa, Anna, benvinguda, ens explicaràs per què has volgut quedar aquí. Bàsicament perquè Granollers és la meva ciutat i, de fet, aquí he conegut a moltes persones sordes i és dels llocs on vaig començar també a iniciar-me en aquest món. Avui tenim aquesta Porxada nadalenca. Sí, està molt maca, la veritat és que sí.
Doncs en aquest entorn tan bonic et coneixerem més a tu, a la teva feina i a les teves inquietuds. Això serà aquí a l'Info Vallès. Doncs això serà el final de l'Info Vallès, de seguida el temps, però abans repassem els titulars d'esports d'aquest dimarts. Aquest dissabte es va disputar a Olot la final del Campionat d'Europa d'hoquei patins. La selecció espanyola va guanyar el seu 8è or, el 7è consecutiu, i el 5è per la jugadora calderina del Club Hoquei Palau de Plegamans, Laura Puigdueta. També us explicarem que avui el Fraikin Balonmano Granollers posarà punt i final a la primera volta de la Lliga amb el partit que jugarà a partir de les 9 de la nit a la pista del Benidorm. Un darrer enfrontament de l'any que tancarà la Lliga però que obrirà el camí cap a la Copa d'Espanya que es disputarà el proper cap de setmana a Irún. I ara, abans del temps, la nostra fotografia del dia. Avui ens hem fixat en aquesta imatge que ens ha fet arribar Teresa Terrades des de Granollers, amb aquesta silueta d'una de les xemeneies que es poden veure des de l'avinguda del parc i amb aquests cels rogencs que ens estan acompanyant a bona part de les sortides de sol i també de les postes de sol d'aquests dies. Ara sí, els deixem amb la informació meteorològica per les properes hores. Hem tingut i, de fet, tindrem alguns petits canvis de situació pel que fa a la meteo, que sobretot el que ens han de portar és un dimecres més ventós i una mica més fresquet. Hola, què tal? De fet, avui ha estat una jornada en la qual els núvols han estat més aviat abundants, però improductius completament. El vent molt insistent a les comarques de Tarragona, també cap al Pla de Lleida, i la temperatura, que igualment ha arribat a ser agradable. De fet, encara a hores d'ara ho és, i aquesta propera nit doncs, no han de canviar gaire aquestes temperatures i, per tant, l'hivern de més, podríem dir, més categoria, el cru hivern, doncs, de moment no ens arriba. Aquesta propera nit i matinada, també demà al matí, ens passarà un petit front. Ja comença a deixar les primeres gotetes més aviat a hores d'ara a les comarques del nord de Lleida i, de fet, aquesta matinada i demà al matí acabarà plovisquejant a moltes comarques, amb més possibilitat a tot el Pirineu, Girona i també les comarques de Ponent. Ja diem, més enllà de plovisquejos, caurà molt poca cosa. I demà al matí doncs, encara quedarà la ressaca d'aquests núvols, perquè encara el dia despertarà bastant ensupit, amb algun ruixadet a les comarques de Girona, i ja cada vegada amb més vent, un vent que tornarà a agafar doncs, empenta a les comarques de Tarragona i també al voltant doncs, de les Garrigues, del Segrià, de la Terra Alta. Aquest ambient ventós, però sec, perquè s'aniran desfent els núvols. Al matí encara no tindrà una gran davallada de temperatura. De fet, demà al matí no esperem que faci més fred que avui. Potser sensació de fresca perquè farà vent en algunes comarques. Demà a la tarda, doncs sí que baixaran les temperatures màximes. Si avui ens hem quedat amb 20-22 graus en molts municipis, demà com a molt ja seran doncs, aquests 17-18 graus a les comarques de Tarragona. Podem veure que 18 graus és un ambient suau, però ja diem, menys que avui. I sobretot demà a la tarda, l'element que més població arribarà a afectar és el vent. Vent que sobretot a les comarques de Barcelona, de Tarragona i aquí, al Pla de Lleida, bufarà amb força intensitat. Demà a la tarda quedarà el cel mig ennuvolat, amb núvols prims, bàsicament, tret de l'Alt Pirineu, on sí que, de fet, la nevada s'anirà intensificant i baixant de cota cap als 1.400 metres. Una nevada bastant maca a l'Alt Pirineu, sobretot al Lleidatà. Ja hem vist el dijous i el divendres continuarà nevant, però exclusivament aquí, al nord de Lleida, amb ventades que el dijous seran bastant generals, temperatura que puja, per tant, un fred molt intens no en tindrem, i el divendres l'única novetat és que farà menys vent i que es formaran boires a la Catalunya central. Que vagi bé! Avui als esports comencem parlant d'hoquei. Aquest dissabte es va disputar a Olot la final del Campionat d'Europa d'hoquei patins. La selecció espanyola va guanyar el seu 8è or, el 7è consecutiu, i el 5è per la jugadora calderina del Club Hoquei Palau de Plegamans, Laura Puigdueta. La jugadora de Caldes de Montbui, Laura Puigdueta, ho ha tornat a fer. La calderina es va penjar aquest dissabte a Olot la seva cinquena medalla d'or amb Espanya en un campionat d'Europa d'hoquei patins. Una fita a l'abast de molt pocs esportistes i que es combina amb l'èxit històric de la selecció espanyola,
que no només va sumar la seva setena medalla d'or consecutiva en un europeu, aconseguint el rècord en el món de l'hoquei patins, sinó que, a més, és el combinat espanyol amb més ors consecutius de qualsevol disciplina esportiva. Una gesta que Espanya i Puigdueta van culminar dissabte en una final en Portugal que van controlar des del principi i que es van acabar emportant per 4-0 amb els gols de Florenza, Casar Ramona i Piquero en dues ocasions. La jugadora de l'hoquei Palau de Plegamans amplia així un palmarès d'autèntic luxe, amb 3 ors, 2016, 2017 i 2019, i dues plates, 2012-2022, en campionats del món, i ara ja 5 medalles d'or en europeus. Un palmarès que no para de créixer també a nivell de clubs, on la calderina suma 4 lligues, una Supercopa espanyola i dues lligues europees. Números que la col·loquen com una de les millors jugadores d'hoquei patins de l'Estat i un autèntic referent per les generacions que venen per darrere. En handbol, aquesta nit el Fraikim Balonmano Granollers posarà punt i final a la primera volta de la Lliga amb el partit que jugarà a partir de les 9 de la nit a la pista del Benidorm. Un darrer enfrontament de l'any que tancarà la Lliga però que obrirà el camí cap a la Copa d'Espanya que es disputarà el proper cap de setmana a Irún. El Fraikim Balonmano Granollers tanca aquesta nit a partir de les 9 l'any 2023 a la Lliga Plenitud Asobal. Els granollerins visiten Benidorm per tancar una primera volta del campionat on han mantingut un pols de tu a tu amb el Bidasoa d'Irun per la segona posició de la taula. Un pols que en les darreres jornades s'ha decantat pels jugadors d'Irun després de les derrotes a la pista del Balonmano Logroño a La Rioja i la derrota a casa en Puente Genil. Els d'Antonio Rama volen trencar aquesta mala ratxa de resultats amb una victòria a Benidorm que seria clau per mantenir les expectatives en la lluita pel sotscampionat i que deixaria millor gust de boca entre l'equip. De fet, una victòria faria justícia a la bona primera volta realitzada pels granollerins. El Benidorm arriba a la darrera cita de l'any després d'encadenar també dues derrotes consecutives davant de Nava a casa i a Manaitasuna a domicili. I ocupa la vuitena posició de la taula amb 5 victòries, 3 empats i fins a 6 derrotes. Un rival que a casa però ha estat capaç de guanyar equips com el Torrelavega o el Cuenca i que compta a les seves files amb un ex-granollerí com és David Roca. Aquest serà l'últim partit abans de la disputa aquest proper cap de setmana de la Copa d'Espanya, una competició que ve a substituir la Copa Asobal i que es disputarà a Irún amb la participació confirmada de Barça, Bidasoa i Fraikim, i amb una darrera plaça encara per confirmar en aquesta última jornada de la primera volta de la Lliga. Un bitllet que juguen Logroño La Rioja i Atlético Valladolid i que acabarà de definir el quadre final de la competició. Com cada dimarts, tanquem l'Info Vallès amb el perfil avui protagonitzat per Anna Armadà, una noia de Granollers que és intèrpret de llengua de signes. L'Anna es dedica a fer interpretacions de concerts en viu per fer arribar la música a aquelles persones que no hi senten. Ha treballat amb grups musicals com Coldplay o Els Amics de les Arts. Amb la Gemma Permanyer conversa sobre aquest ofici i els motius que la van portar a triar aquesta feina. Anna, començàvem presentant-te dient que ets intèrpret amb llengua de signes. Jo crec... De llengua de signes. Sí. Jo crec que cada paraula d'aquestes mereix una explicació. Exacte. Què diem malament quan ens referim a vosaltres? Bueno, l'error més comú és llenguatge de signes, i no és un llenguatge, és una llengua com a tal, té la seva sintaxi, la seva estructura, la seva morfologia i té el seu vocabulari, és una llengua com a tal, o sigui, està creada per la necessitat comunicativa en comptes de per persones oients, per persones sordes. Un cas curiós que jo em vaig trobar és que amb una persona sorda, clar, quan parlava amb ell, ell es feia la pregunta de que si les persones oients parlaven el mateix idioma. Justament per això, per la situació inversa. O sigui, és una llengua signa, una llengua com a tal, amb les mateixes característiques que una llengua oral. Clar. Com entres tu en aquest món?
Jo entro per la música. Jo fa molts anys que canto gospel i en una de les trobades de corals que fèiem vaig veure una coral que portava el seu propi intèrpret en llengua de signes i com signava a les cançons i em vaig enamorar. Vaig dir, jo vull fer això. I bueno, vaig començar a fer cursos no reglats com a mena d'introducció amb la llengua de signes i després ja vaig fer el cicle formatiu superior, que en aquell moment encara estava vigent. I bueno, des d'aleshores fins ara que he estat treballant. I ara també paral·lelament estic fent la carrera de traducció i interpretació per complementar, però fa 9 anys que treballo. Clar, quan diem intèrpret de llengua de signes, estem parlant d'una llengua que alhora n'abarca moltes, no? Perquè no és el mateix en català, que en castellà, que en anglès, que en altres llengües? Clar, la llengua de signes és que cada país té la seva pròpia llengua de signes, fins i tot en els mateixos indrets funciona igual que les llengües orals, que cada té doncs, els seus al·lòfons, té la seva variació dialectal, o sigui, funciona igual. És a dir, la llengua de signes anglesa té la seva llengua de signes, nosaltres tenim el català. Aquí s'estudia bàsicament el català, però també hi ha molta barreja, sobretot amb el castellà. O sigui, la llengua de signes espanyola i la llengua de signes catalana també conviuen aquí. I tu practiques les dues? Jo sóc més de llengua de signes catalana, però bueno, per la feina i al final et trobes amb usuaris que també venen de fora, també parlem, bueno, jo parlo bastant de LSE, en aquest cas, no tant com llengua de signes catalana, però bueno, al final et fas entendre. I amb també una barreja internacional, però bueno, aquí es parla llengua de signes catalana. Com és aquest aprenentatge? Bueno, com qualsevol altra llengua, és bueno, dedicar-li moltes hores i sobretot la pràctica, involucrar-te amb la comunitat sorda. Bueno, fins que no adquireixes una llengua amb tranquil·litat, pues tens el seu temps. I depèn de cadascú, pues, amb les habilitats comunicatives que tingui i l'interès que posi, pues, és el que farà pues, que aprenguis més ràpid o no. A tu et vam conèixer a l'estiu, arran de fer d'intèrpret al concert de Coldplay. Ja deies al principi de tot que el que t'havia tret va ser aquest primer contacte amb el grup de gospel. Entenc que traduir una interpretació d'una cançó en viu no és el mateix que algú que ens tradueixi a aquesta conversa. Exacte. Clar, cada àmbit té les seves peculiaritats i la música, per exemple, penso que és un àmbit on s'ha de preparar molt prèviament, que has de posar-te... Una immersió. Sí, exacte, fer una immersió amb el cantant, amb el que vol dir la cançó, molt de preparació, molta pràctica, perquè clar, no és només el contingut de la lletra, sinó també portar el ritme, donar aquests matisos que el cantant en aquest sentit pues, vol donar la lletra. És, bueno, cada àmbit té les seves coses, però amb la música el ritme és molt important. Clar, també la música, si té un to o en té un altre, aquella lletra doncs, és més melancòlica o és més divertida sí. O més canyera. Això també hi has de jugar. S'ha de transmetre. S'hauria de transmetre. Clar, el que és, totes les coses que no siguin purament lingüístiques les has de transmetre tu mentre les expresses, mentre les signes i mentre les balles. Els silencis, si el ritme també és més fort, més dèbil, o si és un moment en què potser l'autor vol donar un matís amb una paraula, perquè és molt important, perquè cada autor, pues, cada cantant té les seves peculiaritats, les cançons pues, també s'han de transmetre. Com t'hem d'imaginar, colze a colze amb els artistes treballant aquella cançó? Tant de bo. El seu seria que tinguessis un contacte, que a algunes persones, i depèn de bueno, si és una persona molt coneguda o no, per exemple en Coldplay no vam tenir l'oportunitat, però el seu seria sentar-se colze a colze amb aquesta persona i preguntar-li què has volgut dir amb aquesta metàfora. Realment vols dir això? Clar, contra més contacte, més directe tens amb l'autor o l'artista, més pots transmetre el missatge que ha volgut transmetre ell amb la música. Però nosaltres també amb les persones sordes. Amb qui has treballat? Llegíem que has treballat amb la de Marisa Labert. Sí, amb ella continuo activament treballant. He fet amb la Rosana, també vaig estar al Festival de Pedralbes, a Andrés Suárez, també vaig fer, Els Amics de les Arts. Els Amics de les Arts, també, és que també és veritat que fa bastant de temps i no me'n recordo. Vaig interpretar a Luis Pedraíta, també, amb un grup que teníem abans, a Monocoldplay,
i altres artistes que ara mateix no em venen al cap, però sí, que, una cosa he fet. Coldplay segurament és el més massiu que has fet? Sí. I què, sí, què n'has après, una experiència com aquesta, amb un lloc tan bèstia de gent? A veure, és que sona molt idíl·lic, però jo sóc molt sincera i també hauré de dir que no van anar les coses com ens haguessin agradat, i el temps que ens van donar preparant les cançons va ser molt poc i molt, molt apressurat. Aleshores, va valdre la pena perquè estàs en un concert multitudinari, que a més és un espectacle, és una sensació de... Jo no havia estat mai a cap concert de Coldplay i val la pena anar a un concert d'ells. Però sí que és veritat que, bueno, penso que hi ha altres coses més importants, potser també per disfrutar d'un concert, i és igual si és Coldplay com si és qualsevol artista que acaba de sortir a la llum. Pots disfrutar de la mateixa manera i tenint un contacte més directe. Clar, estem parlant de concerts i de persones sordes. Sí. Algú pot pensar què fa una persona sorda en un concert si no sent la música? Hi ha molts tipus de persones sordes i també haig de dir que no tots els sords aposten per la música signada. Hi ha molts tipus de sords, hi ha sords que li agrada, gent que no, perquè pensen, bueno, que està totalment desvinculat i que espera estructura, espera llengua, amb la llengua de signes. Hi ha sords de tot tipus, però hi ha molts sords que sí. De fet, hi ha molts sords, per exemple, oralistes o que tenen restes auditives, que poden fins i tot combinen pues, el contingut de la llengua de signes amb potser motxilles vibratòries o no, però amb una vibració i amb el que és l'espectacle, poden disfrutar també de no només el contingut signat, sinó de tot el que és una experiència en un concert. O sigui que hi ha persones sordes que aposten per la llengua de signes signada i amb música, i hi ha altres que no. Això també ho haig de dir. Clar. Què n'has après de tots aquests artistes amb els quals has treballat o has conviscut? Doncs he après que quan tu treballes amb ells sí que agraeixen la teva feina i tu la disfrutes. Jo he sigut la que més he disfrutat, òbviament, perquè m'agrada molt aquesta unió entre la música i la llengua de signes. A més, és una manera també d'aprendre i de donar visualització també a la llengua de signes, que potser per altres maneres és més feixuc, potser, i la música potser és més atractiva. Clar, interpretar música és un àmbit molt diferent a qualsevol altre, i sí que és veritat, per exemple, les metàfores, la manera de com estructuren, com vincular la llengua oral amb la llengua de signes en una manera poètica, et dona molts recursos després a l'hora d'interpretar qualsevol altre discurs, et dona moltes aptituds. Suposo que és positiu que hi hagi artistes que apostin per tenir intèrprets als seus concerts. Sí. Hola, 1, 2, 3, sí, no? Clar, però em falten molts. Falten molts. De fet, també haig de dir que no tothom està també a favor que s'interpreti la seva música. Bueno, jo m'he trobat amb casos, amb grups, que ens han ficat les coses molt difícils, fins i tot de no voler fins a l'últim moment pujar a un escenari perquè interrompíem el seu moment d'espectacle. Són pocs els artistes, però també s'ha de dir que no tothom t'ho posa ben fàcil. O a vegades també és cosa dels managers, que potser no acaben de veure on t'has de posar, que necessito els textos, que necessito temps per preparar-m'ho. Tot això són coses que no hi caus, que dius, sí, vull fer accessible el meu concert, però t'explico les condicions i el que necessito. Clar, queda molt camí per recórrer. I entenc que no només amb la música, no? De fet, aquí a Granollers sí que tenim els exemples dels grans actes de Festa Major, Repte, Pregó, Veredicte, sí que estan traduïts. Sí, aquí ho fan molt bé. L'Escaldarium el vam fer aquest any també per BOTV, traduït, diguéssim, interpretat i accessible, no? Accessible, ja m'ho sé. Però hi ha moltíssims actes que les persones sordes s'estan perdent. Sí. Clar, també és voluntat de les institucions, d'empreses privades o de qualsevol persona que vulgui fer un acte o un concert o fins i tot aquí a qualsevol acte de l'Ajuntament. Que aquí la gent ho fa molt bé, sé que aquí treballen juntament amb l'intèrpret que està de manera fixa i sí que per Festa Major, el que t'has dit, barates importants, ho fan. Però sí que falta més pressió, perquè al final també les persones sordes necessiten aquesta accessibilitat i que l'han de donar perquè tenen dret.
quines limitacions té una persona sorda en el seu dia a dia, més enllà d'aquests temes que parlàvem de la música, dels actes públics, a l'hora d'estudiar, a l'hora de treballar, on faria falta tenir aquesta figura? A tot arreu. Tot arreu. De fet, ara venim en una situació bastant delicada de cara als intèrprets i de cara a les persones sordes en el tema d'educació, perquè ara hi ha molts estudiants que estan en situació de que no troben intèrprets. Bueno, l'empresa que s'encarrega o la institució o les mateixes institucions públiques que no troben intèrprets, perquè la interpretació de la llengua de signes és un dels oficis que més abandono ja. Per situació, per la banda econòmica, perquè no tenim la força o el reconeixement, tampoc es coneix, i això afecta principalment les persones sordes. I en educació ara estem més que en una situació bastant delicada. Doncs fem aquest clam també perquè se les escolti. No sé si et trobes ara preparant alguna activitat que vulguis fer pública, o això és com els actors que no sempre poden dir que es troben treballant. Bueno, sí, podria dir que amb la Dama Isa hi ha un espectacle que en breus, bueno, abans que acabi l'any farem, o sigui que tampoc no trigarem gaire a fer-ho públic, i bueno, sempre van sorgint coses. Sí, sí. No és una feina tampoc que hagi de preservar per privacitat, però sí. Molt bé, doncs Anna, moltes gràcies per haver-nos explicat la teva experiència, aquesta figura doncs, que sovint és desconeguda però que convé que tinguem present i que també puguem fer tan accessibles les coses per tothom com ho són pels que hi sentim. I tancarem aquesta entrevista com fem sempre, que és fent-nos una foto que sortim. Ah, d'acord. Totes dues. Doncs fins aquí l'Info Vallès. Tot seguit els deixem amb una nova edició del programa Impuls. Avui amb consells d'atenció per gestionar les nostres despeses aquests dies de Nadal. Ja saben que poden seguir informats a través de la pàgina web botv.cat i també de les nostres xarxes socials. Gràcies, com sempre, per la seva confiança. Bona nit.